Diumenge de somriures o llàgrimes, d'alegria o decepció, d'allargar la temporada uns partits més o de posar el punt i final. El Terrassa no depèn d'ell mateix per disputar el play-off i afronta l'últim partit de Lliga amb la mirada posada no només en el seu partit amb el Cerdanyola, sinó també el que pugui passar a Rubí, el Nou Cerdanya i també a Ascó. I és que les combinacions poden ser moltes, perquè el conjunt de Miqui Carrillo pugui treure la quarta posició als rubinencs, amb qui està empatat a 66 punts. La derrota no li serveix perquè els agarencs tenen perdut el gol a baraix particular. L'empat només classificaria el Terrassa, sempre i quan perdi el Rubí amb el Sant Feliuenc i l'Ascó no aconsegueixi els 3 punts davant la Gramenet. En canvi, la victòria permetria als de Miqui Carrillo aconseguir el quart lloc si els rubinencs perden o empaten. Si guanyen, l'única opció per jugar al play-off passa perquè el Masnou, que s'està jugant al descens, guanyi l'Europa, que també busca acabar campió del seu grup. Un triple empat a 69 punts deixa fora el Rubí i classifica el Terrassa. Nosaltres sabem que hem de guanyar o guanyar i el que hem de fer és sortir al camp com van sortir el diumenge a l'Europa. Sabem que el marge d'error des de fa setmanes és molt petit i hem sortit cada setmana amb l'objectiu de ser intensos, de jugar bé, d'apretar molt, de ser molt agressius i el diumenge no és una novetat. No? Hem d'oblidar-se dels demés. Per a Carrillo, jugar contra el seu germà és una anècdota i un capritx del calendari en aquesta última jornada. El Cerdanyola no s'hi juga res, però el tècnic del Terrassa creu que els vallesans sortiran a guanyar. A més, envia un missatge a qui vaticina una victòria clara dels agarencs. És trist que un entrenador d'en Europa faci aquesta declaració, però bueno, també estava calent del partit, imagino, i ho va fer sense voler. Jugar això de maletins a tercera edició, com està el futbol català, que no hi ha un duro en molts puestos, jo penso que no existeixen. Carrillo demana un últim esforç a l'afició per a un partit que començarà a les 12 del migdia, en horari unificat per aquells compromisos on hi ha en joc el play-off o el descens de categoria.